Bé, anem a fer un assaig de com funciona això del núvol. Llavors, en aquest cas, farem pròpiament la tasca tal com es demana a l'enunciat. Diu en què consisteix la tasca i en aquest cas aquí tenim tota la redacció del que hem de fer. El primer de tot és que tenim un enllaç i llavors quan faig clic a l'enllaç apareix aquí, diu que veurà una carpeta compartida per tots els que tinguin l'enllaç. Dins la carpeta hi ha un fitxer de text i un de dibuix. I haig de descarregar la carpeta. Cuidado, la carpeta. Fixeu-vos que aquí puc descarregar una cosa, puc descarregar l'altra o puc, diu aquí, descarregar-ho tot. Així que vaig a descarregar-ho tot. Llavors aquí diu s'està preparant la baixada. La baixada està a punt, s'ha comprimit en un fitxer, li diré que ho desi. D'acord, li diré que ho deixi a l'escriptori, millor, aquí, a l'escriptori, desa, i ara està aquí. Què és la següent cosa que em demana? Diu, descarregueu i descomprimiu i elimineu el zip. Bueno, doncs el descomprimim. Per descomprimir-ho tinc diverses maneres. La més fàcil és fer servir una aplicació que estigui instal·lada, però si no, també puc fer doble clic i quan faig doble clic és com si s'obrís i puc arrossegar directament la carpeta que està dins la compressió, la puc arrossegar aquí i ja es descomprimeix. I ara puc tancar l'aplicació i puc enviar això a la paperera. I aquí tinc la carpeta ja descomprimida amb els dos fitxers a dins. Si voleu podem mirar, hi ha un text i hi ha un dibuix. Diu que també tinc un enllaç a un petit fitxer de so. Faig clic i surt, de fet surt el fitxer de so, ja preparat per sentir-lo, però també tinc aquí un lloc on puc baixar-lo. Faig clic, li dic que ho desi, el mateix, torno a dir-li a l'escriptori, li dic desa, molt bé, sembla que ja està, desat tot aquí, molt bé, torno a la pestanya on estàvem llegint. Ara teniu una carpeta amb els dos fitxers i un àudio a part, desats. Vosaltres millor que els deixeu al pendrive que no passa a l'escriptori. Ara es tracta d'anar a crear una carpeta, diu, entreu al navegador d'internet, al vostre Google Drive i aneu a la meva unitat. Bueno, vaig a intentar entrar a un Google Drive que tenim per proves, per alumnes, a veure si em deixa. Com vaig al Google Drive? Pues aquí a la URL escric drive.google.com, vale? I així, amb això, ell ja em pregunta. Com que no és el compte que vull, li dic que utilitza un altre i escric el nom d'usuari i contrasenya següent. No cal que faci cap canvi, les confirmo i bueno, tinc la meva unitat, aquí aparentment no hi ha res, vale? Bueno, la cosa és que la tasca, torno a la pestanya, em diu que creï una carpeta, diu aneu a la meva unitat i creu una carpeta que es digui exercici drive. Llavors vaig aquí i li dic nou, carpeta, exercici drive, crea, i ja l'ha creat, vale? Així que faig doble clic i ja estic aquí. Bueno, i ara tinc que pujar això al meu exercici drive. Aquí diu que pugeu la carpeta i els dos fitxers que conté a dins i pugeu el fitxer d'àudio, tal. Vale. Pugem la carpeta simplement arrossegant-la cap aquí i aquí baix em diu que l'està pujant. Ja la pujada. Molt bé, i ara pugem el fitxer d'àudio. Ja l'ha pujat, molt bé, ja ho tinc tot. Continuo, aquí que diu ara creu un document de Google Drive que contingui el vostre nom i cognoms, vale? Només cal nom i cognoms. Pues vaig aquí i diu que creï un document de Drive. Pues li dic nou
aquí, però aquí diu documents de Google, aquest és el document i s'obre com una mena de tractament de text reduït que ja veurem com funcionen més endavant, però de moment només escriure el nom. Vale? L'escric, vale? Aquí ell sol diu que ja s'han desat tots els canvis, per tant simplement quan acabo se'l delinea si voleu, quan acabo pues, no haig de desar ni res, simplement tanco i veieu, ja està aquí de fet. És aquest fitxer. Bueno, doncs ja ho tinc aquí tot. Ara anem a veure què més em demana que faci. Vale, assegureu-vos que està tot dins d'exercici Drive, que aquest també el document també estigui dins d'exercici Drive i fins aquí acabaria. O sigui, si jo volgués descarregar-me el so aquest una altra vegada o això una altra vegada, simplement aniria al botó de la dreta, el botó secundari del ratolí, podria dir baixa i podria descarregar la carpeta, o bé fins i tot el document, o fins i tot podria dir baixa el fitxer d'àudio, és a dir que puc pujar i baixar i no necessito portar el pendrive a sobre. Vale? Tot està dins de la carpeta exercici Drive, aquí exactament, puc anar a sobre i veure que només tinc aquesta carpeta. I llavors, clar, això em serveix a mi com a pendrive, però què passa si el vull compartir? Que és el que em diu a continuació. Llavors, el que vol és que faci obtenir l'enllaç perquè tothom pugui veure la carpeta exercici Drive. Vale? Exercici Drive, has d'obtenir un enllaç perquè tothom que tingui l'enllaç la pugui llegir. Vale? I l'hem de copiar aquesta adreça. Però què passa? Que jo tinc mala memòria i no me'n recordaré. Així que vaig al menú d'inici i escric llibreta, i aquí és on jo me guardaré les adreces que vagi, els enllaços que vagi fent. Llavors diu seleccioneu el document, o sigui, haig de compartir exercici Drive, doncs res, aquí puc, o botó de la dreta comparteix, o obtenir l'enllaç, o també aquí és el mateix, comparteix i obtenir l'enllaç. Qualsevol de les dues opcions és vàlida. Ara mateix el que vull és un enllaç. Vale? Molt bé. Quin és el problema? Que clar, jo no sé si m'està... Diu, tothom que tingui l'enllaç el pot veure, però no sé si hi ha més opcions. Si vaig aquí a les opcions, carrega això, que és el mateix que carregaria si hagués fet clic aquí. Vale? És a dir, per compartir. Veieu que aquí tinc els permisos. Tothom pot veure, tothom pot editar, vale? M'interessa, tothom pot veure, i aquí també n'hi ha més opcions encara. Fer-lo públic, completament públic al web, per exemple. Jo de moment vull que tothom que tingui l'enllaç el pugui veure, no editar. Però només lectura. Desa. Fet. Bueno, ara es tracta de que, com que m'has d'apuntar perquè és un enllaç molt llarg, doncs agafo, torno a demanar l'enllaç i copio l'adreça. També puc fer Ctrl+C. Vale? I una vegada aquí, la llibreta, fitxer enganxa, edita enganxa, perdó, o bé Ctrl+V. Vale? I el mateix serveix pel document aquest altre que hem fet de Google Drive. Vaig a compartir, aquí puc ajustar l'aspecte general de l'enllaç, si es pot accedir des d'internet o només uns usuaris determinats, tothom que tingui l'enllaç, que el pugui veure, és el que m'interessa, però a més vull compartir-ho concretament amb una persona que sóc jo mateix, aperet23@xtec.cat, i a aquest li dono permís d'editar. Aquí en el desplegar la pala del llapis copio l'enllaç que me l'haig d'emportar allà, vale? I aquí ja li dic que endavant, que l'enviï. Llavors aquí torno a la llibreta, torno a enganxar, ara he enganxat el nou enllaç, el que porta al document, i molt bé, ara es tractaria de que ja he fet això, compartir-ho personalment amb el correu electrònic del professor i també tenir recollida l'adreça per poder passar-li l'enllaç a qui vulgui que el pugui obrir. Com que tots els enllaços estan compartits, per obrir tothom que el tingui l'enllaç, doncs vaig a lliurar la tasca, selecciono el text que havia escrit, selecciono tot, edito, aquí puc dir retalla o copia, me'n vaig de nou al navegador, a l'aula virtual i li dic enganxa. Desa els canvis i així ja estarà lliurat.